Per mi, ser pubilla significa dues coses. Primer és l'oportunitat de posar en pràctica tot allò que jo penso. Es diu molt sovint que els joves tenim molts ideals però que mai els portem a la pràctica, que xerrem molt però que no ens comprometem amb res. I per mi, posar-me un vestit tradicional i sortir al carrer cada cap de setmana és d'alguna manera implicar-me en allò que jo penso. Més enllà d'això, també és l'oportunitat per mi de donar-me a conèixer i de conèixer gent. Soc molt tímida i així és com una obligació que m'autoimposo a fer coses que normalment no seria capaç de fer. No sempre me n'en surto, però és com una oportunitat per créixer jo mateixa i a la vegada fer-me créixer alimentant-me dels altres i de tot el que veig i experimento. Ha sigut un dels millors anys de la meva vida. He conegut amb molta gent, he fet molts amics i amics de veritat. Has conegut a persones que pensen igual que tu, que lluiten per lo mateix i alhora també ha significat compromís al poble i a Catalunya. I has intentat fer el millor. I que s'acabi no vol dir que ho deixis tot, però sí que s'acaba una etapa molt important i que, si més no, sí que t'ha fet madurar perquè has tingut que marxar a molts pobles a fora i defensar, no sé, és un compromís i tot compromís crec que et fa madurar. Un cúmul de sensacions i de vivències, milers, centenars d'experiències viscudes que es podria resumir com una fase d'aprenentatge personal, com una fase d'autoconeixement, però alhora de coneixement de persones que tenen molts punts en comú amb tu, que comparteixen el mateix ideal o les mateixes, potser no ben bé idees les mateixes, però sí un mateix sentiment de catalanitat envers el país. Veus a través del fulletge que no et sents sol, sinó que hi ha molta gent arreu de la resta de Catalunya que està en la mateixa situació que tu, amb aquestes ganes, que són gent que podríem considerar modèlica dintre de Catalunya, perquè no només estudien o no només treballen, sinó que estan defensant cada dia la cultura, implicats en tot el seu temps lliure amb les entitats del seu poble. Vull dir que et genera tot un gran reconeixement als altres i al mateix temps et fa sentir molt reconfortat. A banda d'això, és una gran